Com són? Verdes. Són verdes. Sí. Aguanta el batet. I la cinta verda. Tu la vols llegir? Vale. Molt bé. El doble? Sí, per sempre. I ara, espereu, espereu. Jo vull dir. Digue-la per aquí. La porta per un grup. Dona amb la mà, dona amb la mà. La cinta. Va per aquí. Mira! Tira, tira, tira. Ara continuem. Vine. Agafa la cinta. Per on tu dius? Per on vas? Maria? Passa-li amb ella. Continua. Continua tu, continua tu. Per on? Vale, per on? Vale, per on? Per on? Per on? Passa per aquí. Ja la tenim? S'ha tornat en una altra cosa, no, això? És diferent, no? Però això què és? Una cadira? Una taula? Què és? Una taula cadira. Una taula cadira? Más o menos una taula. Un cotxe. Un cotxe? Sí, veritat, te poses aquí. Un camió. Un camió? Sí, un tren. La part de davant d'un tren. Una forma artística. Una forma Artística. artística, una instal·lació. Com una mena de sofà. Et sentes aquí i es posa aquí. Sí, però si ho intentessis no podries estar molt còmode, eh? No.
La boca, les potes i la cua. Aquí cadascú veu una cosa diferent, no? Jo ara perceba. Sí, sí. Jo veig un rei que ha caigut. Un rei? Ha caigut enrere, ja no hi és. Un rei mag. Ens hem quedat sense. Un rei, el blanc, el negre o el gris? No era mag, si fos mag estaria aquí. Va, Una L. un rei que ha caigut. Una L. Una L, també. Sí. Pot ser tot el que vulguem imaginar, no? Que sí? Jo crec Sí. que és un fòssil. Un fòssil raro. Jo continuo veient una taula, unes cadires i unes cintes verdes, però ara és una altra cosa. És el mateix, però és una altra cosa, no? Sí. Una forma d'estar Ara us imagineu que jo fes amb màgia, digués, taula, aixeca't, i comencessi a aixecar-se Hola, aquí molaria dalt, i digués, gira't, dona la volta, Molaria. canviaria, vull dir, ara si agaféssim la cinta i tornéssim a començar, Seria un embolic, seria un embolic. Primer la tindríem que desembolicar, O tallar. però després podríem tornar a fer un altre embolic. Aquí. Deixa, Julieta, deixa. Ahí está. Molt bé. ¿Y tú? Cadira. Mira, mira, mira. Ara ninguna de vosaltres tres pot parlar de res, només parlar dient cadira.
Puedes tirar y cadira. Taula. Cadira. Taula. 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 Què tal? Això és... Bueno, cadira. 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 Taula. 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 Taula.